d'etnos que ocupats son temps relacionades amb la recuperació de tradicions, de l'artesania, dels productes locals. Per exemple, jo a causa que estem en ara i tallers, cursos, ens aprenen a paès com es feien antes aquí en la Val d'Aran. També treballant amb els biens dels pobles, ens aprenen Vosaltres sabeu que Espital en occità s'escriu sense H, i que ell pensi la soleta llengua romànica, que l'escriu sense H. Per tant, en francès s'escriu de matxa, en castellà s'escriu de matxa, en català s'escriu de matxa. Aquí hi hauria la dificultat, hi hauria la discussió de dir si en metem sense H, i la gent no ho entenderà. I la gent no ho entenderà. I llavors, se solucionar aquest problema metent el signe que ajudava a interpretar què era que a prou havia dit en hospital. La creu vermella, la manlleta. I se primer i se mantingué el cartel de la paraula en occità, en aranès. D'aquest nom, què vol dir Val d'Aran? I el rei d'Aragó Catalunya, que tots tenen ensagat de conservar aquest territori. I doncs va dir que és simple, que vau acordar als aranesos privilegis, llibertats, possessió, per exemple, de la muntanya, possessió dels boscs, possessió de la terra, pas trop de taxes, que l'era d'après un exemple, llibertat política, un poc de democràcia, doncs finalment, la situació d'autonomia, déjà al segle XIV. En contrapartida, que va guardar aquella fidelitat dels aranesos i que em van ajudar a combatre, per exemple, el comte de Comenge o el rei de França. Donc, ve tot petit país, més posició estratègica.
heu vist a la plaça, heu vist 4 llocs, no? Heu vist una farmàcia, un estanc, tabac, barberia, perfumeria. Sí? Aquest és l'espai més gran, és una, vosaltres en dieu una epiceria, no? Sí? Antiga. Després, l'escola. Anaven a l'escola amb una cartera. Sí? Què hi havia a l'escola? Què hi ha dins la cartera? Obrim un plumier. Dins del plumier, què és això? Què és això? I en això hem vist sobre setmanal i també era classe en aranès, no guai, i bueno, això és Quan heu passat la vall de la Barrusso... Era bruma baixa. I més... D'empús, el soleil ha cauat. Més... El soleil és força aquí. Antoine. És veritat que hi ha besoin d'aquest soleil, pramo que al costat de l'aigua, en la muntanya, és pas trop calent. T'ha pla que no. Ben, quin sabiets de la Val d'Aran d'un adelà de la característica lingüística i què n'heu après en aquesta trobada en país? Què vos ha xocat més? Que he just après que era Val d'Aran allò força poder. Poder en quin sens? Econòmics i polítics també, avec el magnífic síndic i tot això, que sabeu i pas això davant. Que jamais a gent pugui atrapar.
muntanya. Avui he viscut una vida sense luxes. Família humil e pats e honradesa com a estàndards. He una bona net, he aventada en l'antica, li envié que sus, els flaires de la mar. E sabem pas que li condec. Jo som que vos pugui dir que de Mersolei d'autant, e sos passi, la mieren en que era immensitat de la mar grana. Que sos, tot er or, er argent, els diamants són tajo, jo les vull són tajo. Tot i sos, tot er or, er argent, els diamants són tajo, jo les vull són tajo. Baixaré de baixet, lutaré, preneré, cremaré, pararé, soc que hi men. Ses